6 de cada 10 establiments catalans incompleixen la normativa d'etiquetatge d'aliments. L'Agència Catalana del Consum ha analitzat 931 comerços, 553 dels quals tenen productes entre carn, peix fresc i fruites i verdures que no estan etiquetats com toca. El petit comerç és el que més respecta la normativa, gairebé un 50% dels casos, mentre que un 80% dels mercats municipals presenten incompliments. Des de l'agència asseguren, però, que la proximitat entre compradors i comerciants no justifica un etiquetatge mal fet. L'aliment fresc sense envasar és el més mal etiquetat, i si es detalla per productes, la fruita i les hortalisses són els que més incompliments registren, amb una xifra que arriba al 60%. Segons l'Agència Catalana del Consum, però, la normativa no diferencia entre els productes que es venen envasats i els que es venen a granel. I per tant, aquesta informació que a vegades preguntant es dona, doncs el que diu la norma és que no cal preguntar, que això ha de formar part de l'etiquetatge. I per tant, aquí, doncs que sí que tenim una realitat doncs, de petit comerç i de molta proximitat amb el consumidor, doncs